del Museu Arqueològic és un edifici que es va crear expressament com a museu. És un projecte dels anys 40 que el fa Monravà, que és arquitecte municipal de Tarragona, que pateix les seves vicissituds i tot el seu procés, perquè de fet el museu no s'inaugurarà fins al 1960. O sigui, serà un procés llarg des que es decideix dedicar aquest solar de la plaça del Rei al museu fins que el 1960 s'inaugurarà. El projecte de rehabilitació s'ha centrat sobretot en adequar l'edifici a la normativa actual i sobretot també adequar el que són les instal·lacions a les necessitats que tenim avui, tant pel funcionament com a museu, com pel que serien les condicions a nivell museogràfic, però també de confortabilitat o d'atenció als visitants. Tot i que s'ha fet aquesta renovació i aquesta rehabilitació, que realment és a nivell d'instal·lacions i a nivell de funcionament de l'edifici és un canvi molt important, és cert que des de fora el seguim veient molt igual, perquè és un edifici protegit, és un edifici que té una catalogació de BCIN i, per tant, hem estat molt rigorosos i molt estrictes amb no alterar ni formes ni fins i tot l'aspecte que té l'edifici, hem respectat fins i tot l'estructura de les finestres, que no alteressin aquests valors que tenia en el moment en què va ser dissenyat i construït. El Museu Arqueológico Provincial, en aquella època, estava ubicat en unes dependències del que és actualment l'Ajuntament de Tarragona. Eren unes dependències que no estaven pensades com a museu. I realment hi havia una consciència a la ciutat de la necessitat de disposar d'un equipament al nivell de la col·lecció que tenia la ciutat. Aquest edifici té aquesta estructura tan particular. Una, perquè destinen aquest solar de la plaça del Rei en un espai en què se segueix encara hi ha les traces de la muralla romana, han d'adaptar l'estructura, la fonamentació, i després ja coneixem, ja saben aquesta col·lecció tan particular. Per tant, s'adapta amb diferents alçades, diferents distribucions, segons les característiques de la col·lecció. La façana del museu realment és particular perquè es va dissenyar i es va concebre una mica imitació el que és l'arquitectura de l'entorn, l'arquitectura de la part alta, que és la pedra local, en aquest cas és mèdul, carreus o revestiments de mèdul, que acaba integrant-se amb el que és l'arquitectura o l'aparença o aquest paisatge de la part alta. La façana necessitava una revisió completa, necessitàvem revisar sobretot tota la part de cornises, de segellat, de carreus, etc. S'ha fet una revisió de tots aquests aspectes i, lògicament, també una netejada completa de façana. I després un altre aspecte que hem recuperat és aquestes dues inscripcions que es van fer a la façana, tant a la façana Sant Antoni com a la façana de la plaça del Rei, que hem recuperat, s'ha sanejat i s'han tornat a pintar de manera que tornem a reconèixer, podem tornar a llegir les dues inscripcions. Quan el visitant torni al museu hi haurà molts aspectes que no els veurà, perquè al final tot el que són millores en instal·lacions són invisibles. Però jo crec que el gaudi, senzillament, de disfrutar d'un accés a les dades, per exemple, o aquest tema de confortabilitat en temes de clima, d'ambient, això serà realment una diferència substancial. Però també és veritat que el gran canvi que podrem veure el donarà la renovació museogràfica. Volem que el visitant es traslladi aquests 2.000 anys enrere, entre aquests 1.500 i 2.000 i escaig d'anys enrere en la història de la ciutat.